que espera. Va estar temps esperant una amnistia davant la presó model i també va esperar dret quan era senador. Lluís Maria Xirinacs ha estat captaire de la pau i ara només pensa en pensar. Ell va ser, a la seva manera, un líder i des del lideratge pot parlar amb autoritat de la traïció dels líders, el títol d'un dels seus últims llibres. Benvingut, Lluís. Encantat de trobar-te. En aquest moment la gent et veu i es fa una pregunta que te la faig. Què fa en Lluís Maria Xirinacs ara? Què fas? Bé, jo vaig tenir una afecció de cor que m'ha impedit seguir barallant-me amb la gent. I m'he tornat més pacífic, que era una miqueta així, batallador. I llavors, doncs, a més l'edat també és bona. I, bueno, he tingut gent, a més, que m'ha ajudat i hem fundat una petita fundació i me dedico des de fa uns 8 anys doncs, a investigar temes, diguem-ne, filosòfics. És a dir, una cosa que avui dia està molt de moda a nivell econòmic és el que en diuen la globalització de l'economia, no? Doncs jo estic treballant amb la globalització del pensament, del diàleg entre civilitzacions, del diàleg entre cultures, del diàleg entre especialitats, entre disciplines, la transdisciplinarietat, etc. I fer que la gent, al costat de la seva ment local, tingui una ment global. És a dir, que hi hagi una simbiosi, una dialèctica entre el local i el global. Perquè hi hagi un diàleg, però, cal que algú parli, evidentment, però que algú escolti. Em dóna la sensació que estem en un món que cada vegada ens escoltem menys. Doncs malament rai, sí. Sí, no és diàleg, això. Això són monòlegs. I que, a més, simultanis. Que, a més, les paraules que diem no sempre tenen el sentit que haurien de tenir. Llegim els diaris i cada vegada anem a una civilització molt de blanc o negre i mai de matisos. Doncs mira, aquest també és un dels temes que toquem fort. Perquè l'única manera de dialogar és que els dialogants siguin diferents i, per tant, una mica contradictoris. Un no és l'altre i l'altre no és l'un, però que aquesta contradictorietat no digui que un té la raó i l'altre és un dolent, sinó que hi hagi diàleg, és a dir, que hi hagi tot aquest matís, aquesta matisació. Tinc un amic que treballa, que és professor de la Recerca Científica de París, que és de física quàntica. Diu, el problema són les passarel·les entre els dos oposats, entre els conflictes. Sempre que hi ha conflictes, el problema és posar ponts, posar passarel·les, que es passi, que es pugui passar de l'un a l'altre, sent contradictoris. I és l'única manera de dialogar, el que més és un monòleg. I en aquest moment les passarel·les o els puntoners, els que fabriquen les passarel·les, no estan gaire ben vistos. Ens agrada més la gent així sòlida, encastellada, no? Sí, és el fàcil. Parlem una mica d'història i després tornem a parlar del present, perquè ara tothom està celebrant els 20 anys de la transició. Els 20 anys de la transició, quan Lluís Maria Xirinacs estava allà palplantat davant de... No sé si avui, un dia d'aquestos, es va inaugurar el nou Parlament de Madrid, amb els reis i tot això. Fa 20 anys, exactament. Un dia d'aquestos, avui potser, no sé. Què ha passat al llarg d'aquests 20 anys? No únicament en tu, que això ja ens ho explicaràs, sinó com veus que ha evolucionat a Espanya, en aquest cas, també a Catalunya? Sí. Bueno, jo ho he posat per escrit el que jo ara veig de llavors, de la transició aquella, no? Però tu em preguntes des d'aleshores fins ara, com veig aquests 20 anys. Per arribar a les conclusions d'on estem, no? Sí. Si hem crescut, no hem crescut, si hem anat endavant o endarrere. Jo sóc una mica dur en el judici, i per això el títol d'aquest llibre, La traïció dels líders, és un títol dur, no? La meva opinió és que en aquell moment era molt més fàcil tot del que es deia que era fàcil. És a dir, i aquí tenim una tradició de lluita que estava canalitzada per l'Assemblea de Catalunya i tota una colla d'altres assemblees que estaven sota d'ella, i hi havia uns punts, hi havia uns interessos i tal, unes finalitats. A l'hora que el Suárez va donar el cop de pistola per començar a buscar escons, doncs tothom es va abandonar, tots els que aspiraven a escons van abandonar pel camí els compromisos, fora d'algun que altre, no? I aleshores van rebaixar totes les peticions, el que van voler. No s'adonaven que hi havia tot un dinamisme en què el sistema anava cedint. Ells van donar com a excusa que hi havia els sabres, que hi havia soroll de sabres i que hi havia perill d'això. Però jo crec que això de carregar la culpa als militars és molt còmode. Jo conec militars i coneixia aleshores militars i no era així la cosa. Els militars tenien por d'una altra cosa, que passés l'U d'Argentina, que els passessin comptes amb ells. I jo vaig col·laborar que no li passessin comptes, perquè vaig lluitar duríssimament per l'amnistia de tots. I per tant que no es passessin comptes, que és una injustícia, però és una forma de pacificar. Una cosa tàctica i una cosa moderada, diguem-ne, no?
però una vegada passar comptes, una vegada no passades els comptes, jo el que volia és que n'hi haguessin un pacte contra natura, perquè el consens m'agrada molt entre gent democràtica, però gent democràtica i gent no democràtica, un consens no s'aguanta. Bueno, total, que es va cedir massa, i el que veig després de 20 anys és que allò que alguns demanàvem i que vam quedar-nos marginats en minoria total, doncs avui dia els que manen, que són quasi tots els mateixos d'aleshores, llàstima de no haver demanat aleshores un concert econòmic, llàstima de no haver demanat, i estava sobre la taula, en comentaven doncs, el tema dels Mossos d'Esquadra, no? I de suprimir la Guàrdia Civil. Llàstima que no haguéssim demanat, és a dir, tota una llista de coses que ara es tenien llàstima, els mateixos que van dir que no aleshores, i els deien que sí. Això pressuposa també que ha canviat la relació entre polítics i gent, i les poblacions, que efectivament abans hi havia moviments i aquests moviments en sortia una desinència que era el líder i aquest era el que representava una mica aquesta sensació. Avui és l'inrevés, avui surten els ismes, al costat d'un cognom s'hi posa un isme i la gent es defineix en funció del líder. Està xuclada pel sostre. Exacte, no com abans. Està penjada a la làmpara, en comptes de tocar a terra i pujar des de terra. Això és el que explicaria probablement una certa desmobilització. Una certa, no, una total desmobilització, que hi ha hagut el desencís de la gent i després el foment des de dalt que aquest desencís romangui, és a dir, es mantingui, no? És a dir, jo dic que en comptes de representants tenim suplantadors. Ho sento, però ho penso així. Tenim suplantadors, senyors que fan la feina per nosaltres. Nosaltres seguim sent els nens petits del temps del Franco. Solament en comptes d'un, n'hi ha una oligarquia que pensa per nosaltres. Mai se li ocorre demanar a la gent programes, sempre són ells que presenten un programa perquè el votin. I llavors també s'autosucceeixen, per tant és una cosa que és corporativista, i no hi ha cap interès en que hi hagi democràcia. No únicament això, sinó que gent que no estigui afiliada dintre d'un partit o que no estigui dintre de l'organigrama és mal vista en aquest moment. I els que estan afiliats se n'enteren de les directrius, que són directrius, a més, per la premsa, per la feina vostra, no per la feina de partit. És a dir, la Constitució, per exemple, no es va consultar a ningú de les bases dels partits que hi van participar. A ningú, ja no dic a la gent. Vaig ser l'únic que vaig posar un anunci demanant esmenes a la Constitució. I em vaig presentar 134, que me la va donar la gent. Jo deia que jo era un cambrer de cafè, que jo posava la safata i un altre posava el cafè i el portava al Parlament, el cafè. Però això no ho feia ningú i no m'han aprovat ni una. Ni una, perquè eren del poble. És a dir, i en canvi es van cuidar molt de consultar als Estats Units, al Vaticà, no sé què. És a dir, els militars, tots consultats. I a baix no es va consultar a ningú. Si això és democràcia... Home, que és una democràcia és així, però el fet és aquesta sensació d'outsider, que dirien, no? La persona que diguis el que diguis diran, ho diuen Xirinacs, no? Com si... Sí, però encara el Xirinacs encara és una espècie d'extravagant que està de dalt i està de baix. Un Don Juan Tenorio que subia a los hoteles i baja a les tavernes. M'entens? Que vull dir, però aquest és un raro. Però no, a mi no em preocupa el Xirinacs, em preocupa la gent. És a dir, aquelles associacions de veïns, aquelles assemblees de barri, aquelles assemblees de comarques... És a dir, tota la gent que estava vivint la transició, que era una cosa exemplar a tot Espanya, que no es feia igual com a Catalunya, no hi havia res igual, És a dir, l'Assemblea de Catalunya és una meravella quasi diria mundial. I aquella famosa manifestació d'1,5 milió de persones l'11 de setembre del 77, allò era gràcies a una Assemblea de Catalunya que durant 7 anys havia batut l'era, ben batuda, i interessat a la gent i tal. També tenia defectes, però estava molt a baix. Suposo que al llarg d'aquests 20 anys també has viscut intensament el que era l'amistat de gent que després ha deixat de ser amiga teva. Petites decepcions, grans decepcions, potser. Sí, he tingut alguns casos sonats, no diré el nom, perquè és molt amargant. Hi ha un cas amargantíssim, que em va deixar caure així, xaf, un que s'havia compromès totalment i tal, esclar, això hi ha el discurs políticament correcte. És el discurs que porta a la persona que el fa, encara que pensi el contrari, que això és igual, que pensi el contrari, el porta a enxufar-se amb el que està dalt, que és on hi ha diners, perquè a baix l'únic que hi ha són impostos. I aleshores, com a Europa, però amb serveis africans, però amb impostos europeus, doncs resulta que xuclen el 50% quasi del que es guanya, cosa que en temps de Franco no era així. És a dir, la gent el deixaven, estaven com uns infants en un kindergarten, però bueno, almenys no els explotaven d'aquesta manera, i en canvi xuclen, i estan tots els diners a dalt, i a dalt jo he estat a dalt, hi ha diners per tot, i a baix no hi ha diner per res.
És a dir, hi ha una pujada dels diners enormes. Llavors, què fa la gent? La gent espaviladeta. I ara els joves ho han après de seguida, això. Jo ho he vist, jo he fet tota la carrera de filosofia ara una altra vegada, una altra vegada, vull dir, l'he feta de vell, de jove també havia fet filosofia. I la gent jove s'apunta en aquesta cosa, ja està desenganyada de res, de participar de democràcia, de res, tot això res. I aleshores, discurs políticament correcte i enxufar-se. Jo recordo que a la meva classe, gent jove, perquè era l'avi de la classe, oi? Doncs gent jove no deia res a ningú i apareixia de sobte d'auxiliar d'un professor. I ni s'havia convocat, ni s'havia dit res. Senzillament aquella persona s'havia anat per darrere, anar mimant aquell professor i tal, i enxufar-se. No? Esclar, aquesta personeta ja parlava correctament, l'idioma oficial. Clar, molta gent de la transició, encara que mantingués aquesta actitud així, diguem-ne, marginal o rara o extravagant, a la llarga ha anat introduint-se en partits. No necessàriament en partits de govern, sinó en partits que estiguessin a l'oposició. No tens la sensació de que series una peça cobejable per qualsevol partit, allò d'una foto de dir Lluís Maria Xirinacs ingressa en aquest partit, fa això... És possible que sí, algun partit ho ha intentat. Algun partit ho ha intentat. Però saps què passa? Que jo em vaig trobar ficat amb això, vaig ser una mica líder, com has dit tu, en un moment determinat, per circumstàncies. És a dir, jo no volia ser senador, per exemple, i em vaig trobar una sèrie de coses llargues d'explicar que em van portar a ser-ne. No? Però vull dir, de seguida que vaig descavalcar i em vaig quedar a terra a la mar de feliç, perquè a mi m'encanta la feina avall. És a dir, a més, és còmode perquè no treballes tu, treballes la gent. I tu ets un de tants, i tu, si de cas tinc una mica de do, és de sintetitzar o de clavar coses, perquè, és a dir, aquesta cosa filosòfica que et deia, una de les virtuts que té és que junta contradictoris. I esclar, a les assemblees populars sempre hi ha el problema de que hi ha tants caps, tants barrets, i que costa molt formar opinió pública. Jo entenc per pública popular, publicus és publicus, no és oficial, la gent entén per públic l'oficial. I això és una altra deformació que hi ha per ahí que és molt rendible. Doncs juntar coses contradictòries i buscar solucions que no siguin dogmàtiques, que siguin o blanc o negre, m'entens? Sinó que siguin de conjuminar contradictoris, que es complementin i coses d'aquestes. Bueno, això és una feina que se'm dona i el faig. I aleshores, jo, per exemple, estem fent, i doncs ho explico molt, això, que s'ha divorciat la societat, hi ha tota aquesta societat civil alta, enganxada al sostre, i després hi ha tot un associacionisme baix, que no té ni ganes de guanyar eleccions, ni poder, ni res. El que li agrada és viure. I llavors hi ha molta vida que hi ha un divorci entre aquesta vida i l'oficial. I aquest divorci és curiós perquè a baix estan generant coses del futur importants i a dalt no se n'enteren. Tu et consideres un home vinculat a l'Església? Doncs mira, això fa pocs dies em va entrevistar la Guillermina Mota a Catalunya Ràdio i ella es veu que està preocupada pel tema religiós perquè em va apretar molt el tema aquest. Jo soc descaradament religiós, és a dir, jo podria dir que tot el que faig té un motiu religiós. És així. Ara, actualment no soc capellà, he deixat de ser capellà i tinc molts problemes i amb l'Església he tingut tants problemes com amb l'Estat, diguem-ne. El que passa que per raons de delicadesa i per altres raons, doncs l'Església no ho he fet tan públic com l'Estat, la polèmica, diguem-ne, no? Però jo estic molt dolgut de moltes coses que passen a l'Església, però en canvi estic profundament motivat pel motiu espiritual. Amb gent religiosa com tu, i l'Església probablement s'ha portat malament i en canvi s'està portant millor amb altra gent que està usurpant una mica el seu nom. Penso en capellans espectacle, com els que surten de vegades per la televisió. I que probablement convindria més a la gent veure que hi ha una veu diferent a la que s'està veient. I saps què passa? Que també, dintre de, diguem, el que diem l'Església, que tu m'has preguntat, diguem-ne, la gent quan es diu Església sempre pensa en l'Església oficial. Però l'Església és un moviment que depassa el juridisme. És a dir, l'Esperit Sant no està lligat amb cap barrot, ni tan sols el dret canònic. Entens? S'escapa per tot arreu. I aleshores l'Església és molt més important, la vida de l'Església, diguem-ne, que la jerarquia. Això ho va dir el Concili Vaticà II, no m'ho invento jo tampoc, oi? Per mi era molt més important Sant Francesc d'Assís que el papa que hi havia llavors. Molt més important per l'Església, no? Aleshores, és una espècie, diguem, de destí, de que les persones que realment volen viure piadosament pateixen persecució. Això ho diu el Nou Testament, aquesta frase, és de Sant Pau. Tots aquells que volen viure piadosament en Crist Jesús patiran persecució. Perquè els sistemes aquests de tinglado, és copiat del dret romà, de l'imperi romà, és una estructura de poder,
hi ha una col·laboració amb els poders civils, sempre, encara que estiguem en el segle XX. I aleshores, doncs, hi ha moltes coses, diguem-ne, moltes febleses i moltes misèries. I has d'estar d'aquesta manera. Anem a la independència, que és de vegades una forma de religió també, perquè la gent diu la independència de Catalunya la tindrem de seguida, o altres diuen s'ha acabat el temps de les independències nacionals, anem a la integració mundial i no té sentit la creació de noves fronteres. De quina de les dues bandes et quedaries? De la quimera o del realisme? Ideològicament, tinc una barreja de nacionalisme i d'anarquisme que em dona com a conclusió que l'individu s'ha d'emancipar quan arriba a la majoria d'edat, no? L'individu s'ha d'autodeterminar, l'individu. I la família ha de ser autodeterminada, i el barri ha de ser autodeterminat, i a més en aquest escalat, en el municipi, comarca, regió, nació, en aquest escalat sempre el nivell immediat superior es fa per federació d'iguals, vull dir jurídicament iguals, d'iguals de drets, no? Dels immediats inferiors. És a dir, un barri hauria de ser una federació, un pacte federal de famílies. I s'hi ha d'anar, i ja sé que és difícil això, però s'ha d'anar-hi anant, és a dir, és una fita que democratitza el país. Llavors, i a mi ideològicament m'agrada molt la independència de Catalunya, però si no hi ha la independència de tots aquests estaments intermitjos, aquell serà un bluf o serà un acte policíac, no sé com dir-te, o militar. És que costarà mantenir, perquè dins hi haurà gent que no ho tindrà, això. És a dir, l'important és que es reforcin els barris, els municipis, les comarques, i llavors Catalunya també. I llavors l'important no és la sobirania total de Catalunya. Avui dia està tot aquest escalat que porta lo mundial, no? Que porta lo mundial, el que s'hauria de fer, les facultats de polítiques, el que haurien de fer és agafar, que una mica ho fa la Constitució, però mal fet, la llista de totes les competències i seguint el principi de subsidiarietat que diu que el que es pugui fer a baix que no es faci a dalt, no? Anar donant competències primer de tot a baix, les que puguin fer els de baix, i les que no les immediates superiors, i distribuir les competències d'una manera racional, no d'una manera de poder, com hi ha ara, de lluita de poder. Que jo em quedo als ferrocarrils i tu et quedes no sé què, i l'altre, m'entens o no? És comerciar amb les necessitats de la gent i és un desastre, no? Llavors s'hauria de fer un escalat, i aquest escalat porta la independència a tots els nivells. No sé si queda clar, això. Sí, perquè el que passa és que quan abans has dit el poder ens considera encara que som uns nens petits, molta gent li va molt bé ser nen petit. Oh, i tant. O sigui, no és que l'Estat ens hagi tornat nens petits, és que és molt còmode que et donguin de mamar. Això, un amic meu savi diu, és la rara complicitat de l'oprimit amb l'opressor. I tant que hi ha gent que és paternalista i hi ha gent que és infantilista, que vol tota la seva vida no emancipar-se, no arribar a autodeterminar-se. Aleshores, en aquest nivell de nens petits, molt probablement les grans idees són idees aquestes, la independència de Catalunya, que al capdavall significaria la reproducció a escala catalana dels mateixos mecanismes, en aquest cas, d'un estat una mica més gran. El que passa és que, com que hi ha uns òrgans de poder molt forts, com per exemple la televisió, i des de dalt interessa que els de baix quedin infantils tota la vida, doncs es fa pressió perquè ells s'hi mantinguin, incitant-los que siguin infantils i, sobretot, negant-los accés a informació decisòria. És a dir, les coses importants només es diuen en passadissos per les altures, i per baix es dona el que no té cap. Tu estàs convençut que al món hi ha una teoria conspirativa, com si diguéssim, unes èlites pensants que maneguen i aleshores... Hi ha àrees en què això és conscient i àrees en què això és inconscient. Exacte. No crec que sempre sigui conscient. Jo, per exemple, conec bisbes, posant el tema de l'Església, que van d'una bona fe enorme i diuen coses que jo estic totalment en contra, però no han estudiat història, no saben què, han mamat una doctrina d'un seminari, etc. I pobra gent pensa segons les eines que té al cap. I aquests no són conspiradors, aquests són persones que estan manipulades, no? I llavors ells manipulen perquè estan manipulats. I això ho fem tots una mica, perquè tots ens fan unes... Però hi ha qui en sap molt d'això, I en general la tesi conspirativa, que es critica molt, normalment es critica perquè, esclar, els conspiradors no els agrada que se sàpiga. Doncs la tesi conspirativa, per lo que jo he fet 3 llibres sobre la transició i hi ha coses d'espionatge en aquests llibres, Hi ha coses d'espionatge i no he anat a cap biblioteca ni a cap hemeroteca, tot tinc de retalls de periòdics meus i d'experiències meves. Tot el que he escrit és tot de retalls que tinc jo al meu arxiu i d'experiències meves. Espionatge entre partits, espionatge... De tot. I el que jo he vist és més gros del que imagina la gent quan es posa a fer imaginacions de conspiracions. És a dir, la realitat és molt més forta
que les conspiracions que s'inventen els que s'inventen les teories conspiratives. Això és la meva opinió. El que passa és que les pel·lícules d'espies sempre acaba havent-hi algun mort, alguna... Oh, i tant. I aquí sembla que com si això no fos així, vull dir, com si fos, si existeix espionatge, un espionatge més de saló. Bueno, perquè aquí el poder que és dominant no es divideix per partits. És a dir, tots els partits que estan en el poder estan tots defensant el mateix programa amb petites variacions. I esclar, no tenen enemic i no hi ha morts. És a dir, per què, ara se me'n va la llengua per coses que no tinc de dir, però per què un país que ocupa un altre, doncs l'altre fa terrorisme a tot aquest país. I el terrorista mata, i el que està dominant no mata perquè no necessita matar, perquè té molta més força. I quan té molta força no necessita matar. M'explico o no? Què vull dir? És a dir, només es mata quan hi ha o igualtat o inferioritat, però quan hi ha superioritat no es mata, perquè s'ha de matar, si els tens aixafats sense matar-los. Damunt d'això hi ha també el criteri moral del no mataràs. No ens agrada que la gent es mati. Esclar, i l'opinió pública. Una mort no justifica. Queda molt més bé el que no mata que el que mata, esclar. No, és que no és únicament que no quedi bé, és que no s'han de fer, vull dir que les idees perillers, per nobles que siguin... Jo soc no violent, i més exagerat encara que la doctrina catòlica que accepta la mort del tirà i que accepta certes coses, no de mort. Jo crec que no s'ha de matar mai a ningú. A més, les idees de no violència s'han expandit bastant. I queden en algun lloc, efectivament, però no hi ha ningú, a Catalunya concretament, que defensi les idees de la violència. No, hi ha la pena de mort també a Catalunya, no. Pràcticament ningú. A vegades, quan hi ha alguna coseta, surt, però en general no n'hi ha. Ja que parlem d'això de la mort, quin és el grau de col·laboració que tindria la ciutadania catalana respecte, per exemple, a un fet terrorista que passés pel carrer? Denunciarien a la policia? Ho ocultarien? Dirien això no té res a veure amb mi? I el català tipus, que no li agrada la violència, li agradaria denunciar-ho i que es castigués? Si el fet que veu és un fet de sang, segurament denunciaria. Suposo que denunciaria. Però vull dir, això és una espècie, diguem-ne, que el que fas tu una enquesta sociològica, que per mi, diguem-ne, la pregunta, diguem-ne, té dos elements o dos magnituds, que una d'elles és el no mataràs i aquesta mentalitat no violenta i tal. Una altra és la por, la covardia del vençut, que no vol sortir d'aquesta situació. La pau dels cementiris, que deien, que de vegades la pau no és més que por, que deia el Raimon. És a dir, hi ha dues coses que es barregen, i el que no podria contestar clarament si és en una denúncia d'aquestes, quina de les dues coses tingui el tant per cent més important. És veritat. Després d'aquests 20 anys, i després d'haver escrit La tradició dels líders, probablement t'has trobat alguna vegada amb un d'aquests líders, Jordi Pujol, per exemple, amb el qual compartiu una determinada idea de nació. També ha traicionat Jordi Pujol amb una determinada forma de veure les coses, o sempre ha estat en el mateix lloc? A mi em costa molt dir aquesta paraula tan dura, però la dic, i la dic i no me l'amago. I en els llibres aquests, doncs, poso els noms i els cognoms de tots els que jo considero que han fallat. I considero que el Pujol ha fallat. I a més ho dic allà, amb què? Amb què i en cada moment, en tot el procés, en cada moment quan falla i quan no falla també ho dic. És a dir, vaig dient quan falla i quan no falla, quan hi ha que això no es fa i això sí, segons la meva opinió, esclar, jo no soc Déu, i per tant, doncs, és una opinió la meva. Hi haurien motius ara per tornar a fer una vaga de fam? Bueno, el tema de les vagues de fam, esclar, jo soc molt de la tradició del Gandhi. I la tradició del Gandhi és una tradició molt complexa, en la qual també hi ha la dimensió religiosa, bàsicament. El Gandhi deia que feia política per motius religiosos, ell deia. I el Gandhi, nosaltres el tenim bastant idealitzat aquí, jo el conec bastant a fons i he fet alguns pròlegs, llibres seus i coses. I el Gandhi era el secretari general del partit més important de l'Índia, que encara em sembla que és el partit que mana, el partit del Congrés. I això no és gens mític, ni gens religiós, ni és una cosa ben pràctica, no? Sí. La gent pensa que és un santón, el Gandhi, no? El Gandhi era el secretari general del partit més important de l'Índia. Una. I dos, el Gandhi és independentista, a partir d'un moment, abans no. És a dir, ell, 40 anys de lluita a l'Índia, precedit uns anys de l'Àfrica del Sud, 40 anys dels quals 20 són per millorar la Commonwealth, l'imperi britànic. I considerava que era una magnífica unió de nacions i de civilitzacions, que podia ser molt fecunda, i els anglesos a vegades se posaven una mica, l'home lluita contra els anglesos perquè a favor de la Commonwealth, d'una Commonwealth renovada.
fins que se'n cansa, perquè veu que allò és mentida, que no és veritat, això. Que la realitat és que hi ha un imperialisme d'Anglaterra sobre els altres països, etc. I llavors es vol la independència. I durant 20 anys treballa per la independència i l'aconsegueix. Amb problemes, però l'aconsegueix, no? És un independentista de soca arrel. Ho dic perquè hi ha gent que es pensa que l'independentisme és una espècie de bogeria o una cosa tal, una cosa rara. sí. I a més la va aconseguir per medis no violents en la colònia més important d'Anglaterra. 700 milions d'habitants. O sigui, que és el colmo. Una força. Però la vaga de fam, com a eina, era seguida i va ser seguida també en el teu cas, no? I ara què passaria si algú... Ara tenim, en aquell temps que jo feia vagues de fam, diríem, tots lluitaven contra el franquisme i teníem Europa a favor. Ara tot això que jo estic discutint aquí de falta de participació i de coses que apareixerien campanyes polítiques i el tema de la independència vull dir de no dependre obligadament de ningú. És a dir, de pactar amb qui sigui, d'aquella manera que hem dit abans, no? Però tenir tu la possibilitat de pactar. Doncs tot això Europa no vol. No vol Espanya, no vol Europa. I llavors estàs totalment solitari. Llavors has de buscar unes arrels més fondes per remoure més avall perquè surti una Florida que no hi és en aquest moment. En aquest moment hi ha un hivern total i no hi ha manera de moure res. I creus que ho hem intentat, perquè per exemple la Crida, jo era de la Crida, i després va haver una cosa, no sé si tu te'n vas entrar, que es deia l'Assemblea, i també no ha sigut possible, és molt difícil ara. I després d'aquest hivern creus que hi haurà ocasió per a primaveres? Sempre. Perquè... Tota opressió genera pressió. Sí, sempre que l'oprimit sigui conscient de la seva opressió. Sí, però hi ha una elasticitat molt gran, la naturalesa humana i la naturalesa en general és molt elàstica. I llavors la compressió, si poses un misto, fa flash. Però és que hi ha la compressió una mica intel·ligent, que és aquella que et fa dir no sé fins a quin punt t'estic abraçant o t'estic oprimint. Sí. Trenca les molles i llavors ja no hi ha res. Sí, és molt intel·ligent, exactament. I a més el tema aquest, a més és un tema mundial. Jo deia Europa i dic mundialment, el que en diuen allà la teoria del pensament únic, que diuen ara. És a dir, al desaparèixer el comunisme, que era una espècie de contrast pel capitalisme, ara només hi ha un pensament. Ara tots sabem una mica el mateix, gràcies a internet i aquestes coses, estem molt més globalitzats. Servirà aquest coneixement global també per ser conscients del que passa o simplement per anar-nos divertint els uns als altres? Bé, per conèixer-se no n'hi ha prou amb rebre la comunicació. Cal entrar en la mentalitat de l'altra banda, no? Hi ha mentalitats molt diferents de l'occidental. Sí. I a més que són majoritàries numèricament, algunes d'elles. Més grans que les altres, no? I s'ha de fer una feina que no és d'internet, encara que internet pot ajudar-hi molt, que és la de canvi de mentalitats. Per exemple, una de les coses que fem en aquesta fundació és una escola d'estudis polítics, que es diu Randa, que és el nom de la muntanya on Ramon Llull va treballar allà. I en aquesta escola d'estudis polítics potser la característica seva pròpia és el tema del diàleg entre civilitzacions. I en concret treballem molt el tema de la Mediterrània com un lloc d'encontre entre tres civilitzacions, que són la cristiana, la musulmana i la jueva. Lluís Maria Xirinacs, gràcies per pensar en el pensament i per haver tornat aquí, per explicar-nos no únicament aquests 20 anys. Jo estic molt content d'haver-te retrobat. Sinó els 20 anys que falten encara, o els 30 o els 40, per parlar del futur. D'acord. Gràcies, Lluís.